Vam desenvolupar el joc Houston per una necessitat docent i gràcies a una oportunitat. Ens calia disposar a les aules de pensament creatiu d'una eina integrada que permetés als estudiants la pràctica sistemàtica de tècniques creatives. Un dels professors col·laboradors de l'assignatura ens va proposar com a recurs d'aprenentatge un joc de cartes físic per fer associació d'idees. Vam recollir aquesta proposta, la vam reconvertir totalment en digital per a la resolució de problemes aplicant tècniques creatives. El joc Houston contempla 40 tècniques creatives diferents i 40 problemes quotidians també diferents. Cada vegada que l'estudiant inicia una partida, es combinen de manera aleatòria una tècnica i un problema i l'estudiant té 10 minuts per resoldre aquell problema de la manera més creativa aplicant aquella tècnica concreta. Quan les partides són grupals, tenen els estudiants 10 minuts més per llegir quines són les propostes de la resta de companys i votar amb un like, valorar quina és la proposta més original, la que més els agrada. Cada semestre fem enquestes de valoració i el 74% dels estudiants es mostren molt satisfets amb l'eina i asseguren que aporta valor afegit al seu procés d'aprenentatge. Lliçons apreses? Doncs que la gamificació per se no és garantia d'èxit. Cal fer les activitats de ludificació obligatòries perquè els estudiants juguin. Això sí, quan hi juguen, els estudiants demostren que un joc com Houston fomenta la seva capacitat creativa, la cohesió del grup i, a més, el desig de continuar aprenent.